L'escriptora Assumpta Montellà ha tornat a trobar en la història una narració on la realitat supera la ficció. Aquesta vegada ens situa a la batalla de l'Ebre, coincidint que enguany fa 75 anys d'aquesta batalla. I les commemoracions sempre són bones per poder recuperar un passat d'una batalla que va ser realment la més decisiva de la Guerra Civil Espanyola. El llibre, La lleva del biberó, està basat en 7 testimonis, dels quals 3 són de Cardedeu. I això fa que el llibre tingui doncs, molt de valor per la gent d'aquí, del nostre municipi, perquè són persones que viuen entre nosaltres i que podem aprendre molt del seu passat. El relat de Montellà centra en el context històric per entendre les causes i les conseqüències de la Batalla de l'Ebre a través de les històries d'aquests personatges, d'ubicacions molt diverses. I cadascú explica doncs, com és la seva particular batalla, uns a Pàndols, l'altre a Corbera, l'altre doncs, a la Fatarella, i bé, doncs, tenim la sort que són testimonis molt diversos i que ens poden explicar una miqueta des de la seva perspectiva personal i també des de la seva, diguem-ne, ubicació geogràfica, diferents visions d'aquella batalla. Montellà confessa que no sabria fer ficció, tot i que sap trobar històries que bé podrien ser de pel·lícula o novel·la.